Déu és amor i Déu és pau. Durant les darreres setmanes hem viscut a la nostra societat situacions de tensió, atemptats terroristes, violència a les escoles. Estem en una societat on s'estan aprovant lleis que posen en perill l'obertura de les esglésies evangèliques o posen en perill que hi hagi multes a persones que prediquin la Bíblia en contra d'aquestes lleis, del que diuen aquestes lleis, etc. I com a creients ens podem contagiar de la falta d'amor quan tenim un Déu que és amor, i ens podem contagiar de falta de pau quan tenim un Déu de pau que ens ha reconciliat amb ell i que ens dona la pau eterna, començant ja des d'ara, malgrat estiguem aquí i ara en aquesta societat. Totes les monedes tenen dues cares. Les monedes d'una sola cara no existeixen. I de vegades pensem que la nostra vida cristiana és una moneda d'una sola cara, i si això fos així, seria una moneda falsa. La nostra vida cristiana és una moneda veritable de dues cares. No és ni ha de ser una moneda d'una sola cara. M'agradaria només que en aquest matí ens féssim una pregunta com a església, però que també, sisplau, que ens la fem individualment. Una pregunta que Jesús ens fa a Mateu 24, al verset 45, i que et preguntes sobre la teva vida cristiana. Aviam si ets tu, aviam si sóc jo, la persona de qui està parlant Jesús en aquesta pregunta que diu: qui és el servent fidel i prudent a qui l'amo ha confiat la gent de casa seva perquè li doni aliment al temps degut? Qui és aquest majordom? Qui és aquest servent? Qui és aquest qui jo, diu Jesús, diu Déu, qui és aquest qui jo he encarregat, l'he deixat com a encarregat amb aquesta responsabilitat perquè faci un servei mentre jo no hi soc, un servei d'alimentar a temps el poble, els que té al costat. Ets tu? Soc jo, aquest servent? Ets tu qui està portant aquesta vida cristiana que sap alimentar-se de la paraula de Déu, de la relació amb el Senyor, de l'Esperit Sant, de viure i gaudir de la guia del Senyor durant aquest trajecte de la vida, i ho fem no només alimentant-nos a nosaltres mateixos a temps, sinó que també alimentem els que estan al costat. Els nostres germans en Crist els estem alimentant a temps, el nostre proïsme, els nostres veïns els estem alimentant a temps amb l'Evangeli. Com alimentem el proïsme? Bé, hem d'alimentar espiritualment i també de forma integral, però l'èmfasi del Senyor és aquest aliment espiritual que ve de tenir una vida sotmesa i guiada per l'Esperit Sant, de dependència amb ell, amb una vida d'oració, amb una vida de consulta constant amb la paraula del Senyor. I d'aquesta manera ens alimentem, i amb aquesta alimentació podem compartir amb els germans des del púlpit i des de fora del púlpit, a l'església i fora de l'església, els diumenges i fora dels diumenges, alimentant-se de la paraula, de l'oració, de l'Esperit Sant, i compartir-ho amb els altres. Però també és fer-ho a temps, perquè tens uns anys limitats de vida i de servei. Siguis jove o siguis gran, tens un temps limitat per fer aquest servei al Senyor, per fer aquesta majordomia, per fer aquest encàrrec. I a més, les persones que et necessiten i que em necessiten també tenen el temps limitat.
I cal arribar a temps i no fer tard a les necessitats que tenen els nostres germans i el nostre proïsme. I amb el factor temps també hem de pensar que la nostra fe, la nostra confiança en el Senyor, el nostre servei als demés, amb el ministeri que a mi m'ha posat el Senyor cada dia, junt amb la meva dona, amb el ministeri que tu et posa el Senyor, a tu, a la teva família, has de ser constant, perseverant, al llarg dels dies, al llarg de les setmanes, al llarg dels mesos, al llarg dels anys i de les dècades. Romandre en la fe. Però expressament he agafat aquest verset, Mateu 24:45, aïllat del seu context. I de què està parlant Jesús a tot el capítol 24 fora d'aquesta pregunta, que ens pregunta per la nostra vida cristiana. I en el context podem veure l'altra cara de la moneda, perquè Jesús està parlant de la importància que té la seva segona vinguda. D'això està parlant Jesús al capítol 24 de Mateu. Quin és el verset que llegim just abans d'aquesta pregunta? Doncs el verset 44 diu: per això estigueu a punt també vosaltres, perquè el fill de l'home vindrà a l'hora menys pensada. El Senyor vindrà de forma inesperada. I per això Jesús ens pregunta si som els servents que estan alimentant a temps, mentre això està a punt de passar. I el verset que segueix a la pregunta diu: feliç aquell servent, feliç tu, feliç jo, si som servents, que el seu Senyor, quan arribi, troba que ho fa així. Troba que està alimentant a temps els germans i el proïsme. Els creients tenim una vida cristiana que no és un punt d'arribada per acomodar-nos. La vida cristiana no és un lloc on arribem i com ja tenim la salvació i tenim un lloc on anar a cantar i a lloar el Senyor i gaudir, ja és el punt de trobada, punt d'arribada per acomodar-nos. Això és un error greu. La vida cristiana és un viatge. Un dels llibres més famosos de la història de l'Església és el llibre del Pelegrí, de Bunyan, perquè la vida és un viatge. No hem arribat encara. I la primera vinguda de Jesús, que celebrem amb els símbols, que és on neix la nostra salvació, és el punt de partida on tenim la creu, on tenim la resurrecció de Jesús que ens garantitza la vida eterna nostra en el futur, on tenim la vinguda de l'Esperit Sant el dia de la Pentecosta, on Déu mateix ve a acompanyar-nos per iniciar aquest viatge, però no perquè ens pensem que ja hem arribat. L'Esperit Sant ens acompanya per consolar-nos en els patiments de la vida cristiana i per guiar-nos, per no perdre'ns sense la seva guia. I l'exemple de Jesús que tenim a la primera vinguda és el paradigma, és l'exemple que hem de seguir perquè és Déu fet home i aquest home, que ets com tu i com jo, té un comportament i té una forma de posar a Déu el Pare com lo principal de la seva vida i un comportament perquè nosaltres l'imitem. I tot això ens equipa, ens reforça per portar amb goig una vida cristiana que el Senyor vol que portem des d'aquest punt de partida fins al punt d'arribada, que no és el dia de la teva conversió a Crist, no és el dia que vas escoltar l'Evangeli i vas dir sí Senyor, crec, et rebo, crec que vas morir per mi, em penedeixo sincerament de la meva maldat i de que tu vas tenir que sacrificar la teva vida, crec en tu, accepto aquesta salvació, noto com l'Esperit Sant ve a la meva vida com un segell que garantitza que sóc fill teu i comença la meva trajectòria
no acaba el trajecte, sinó que comença. Però vivim unes vides cristianes i llegim unes bíblies que sembla que la primera vinguda del Senyor tingui un 95% d'importància i que la segona vinguda tingui només un 5%. I això no és veritat. Des del Gènesi fins a l'Apocalipsi, Jesucrist, el Déu fet home, que seguim i que ens ha salvat, el nostre Jesús no és una moneda d'una sola cara. Les monedes d'una sola cara no existeixen, totes tenen dues cares, i Jesús té la seva primera vinguda que forma part del seu pla d'amor per tu i per mi, però també té la segona vinguda, que és l'altra cara de la moneda, que té la mateixa importància i que tot plegat formen la mateixa moneda, el mateix Jesucrist. I jo no tinc cap dret de menystenir una de les cares de la moneda. Conec la segona vinguda de Jesús? O és un tema que no el vull llegir massa perquè m'incomoda, perquè té coses que no les entenc, perquè té notícies que en comptes de bones notícies semblen dolentes, perquè no tinc temps per estudiar les postures escatològiques tan complicades. Si ni els pastors de les esglésies tenen temps per estudiar-les, com puc tenir jo temps per estudiar si sóc amilenialista, premilenialista, pretribulacionista o posttribulacionista? Si això em sona xinès. Però el Senyor diu, tornaré. I tota la paraula està plena d'al·lusions tant a la primera vinguda com a la segona vinguda de Crist. Si vols posar-li un 50%, posa-li, no ho sé, però és el mateix Jesús. Conec la segona vinguda, la assumeixo, l'estic assumint, l'estic vivint. I quan veiem el context, Jesús ens torna a preguntar: estàs alimentant els demés a temps? T'estàs alimentant tu a temps? Amb les notícies completes de Jesús? Amb les notícies de la segona vinguda, que són molt importants i molt enfàtiques a la paraula de Déu? Quan era jove hi havia un grup musical que cantava una cançó que deia, cantava en castellà, deia: yo hubiera querido vivir en Israel, cuando por las calles hablabas a las gentes. Però arribava la tornada de la cançó i deia: pero tú has querido que sea este el tiempo en que yo a las gentes les hable de ti. I jo me'n recordo d'estar en campanyes evangelístiques i venir aquest grup i cantar-la, i era una cançó que m'emocionava, però recordant aquesta cançó aquests dies i amb aquest missatge de Jesús, veig que sempre tenim tendència a mirar el Jesús de la primera vinguda, però menystenim moltes ordres que tenim al Nou Testament de posar la mirada en el Crist d'avui. Colossencs 3, de l'1 al 4, hi ha molts versets. Posa la mirada en Crist. Posa la mirada a les coses de dalt, on és Crist, assegut a la dreta del Pare, no a les de la terra. I quan fixem la mirada en els símbols, amb el Jesús de la creu que va morir per nosaltres, no és per mirar enrere, sinó per mirar endavant amb el propòsit que Jesús té per nosaltres. Alimentar és enfortir l'esperança, malgrat les proves, perquè tenim fe que al final de la pel·lícula serà bo. Déu ens està prometent la salvació per sempre. Però abans de que arribi aquesta salvació, el Jesús de Mateu, capítol 24, ens dona una sèrie de notícies xocants sobre què passarà abans que ell vingui. I aquests senyals de la fi formen part del temps curt que tenim i l'hem de tenir en compte. I cal que alimentem a temps. Hem d'alimentar-nos a temps sabent afrontar, entre cometes, les males notícies que estan incloses a les bones notícies.
Mateu 24 parla de les bones notícies de la salvació, però ens avisa que abans de que arribi el desenllaç de la bona notícia de la nostra salvació eterna, hi ha una sèrie d'aconteixements. No vull llegir tot el capítol 24, però veiem què és el que ens està dient Jesús. No quedarà pedra sobre pedra. Quan els deixebles li ensenyen el temple majestuós, admirant-lo, Jesús els hi tira una galleda d'aigua freda i els hi diu: no quedarà pedra sobre pedra. Hi haurà guerres, rumors de guerres, odi, pestes, fam, terratrèmols. Serà com l'inici dels dolors de part. Hi haurà falsos messies, falsos profetes, faran grans senyals i prodigis per enganyar i us faran passar per tribulacions i us mataran. El mal augmentarà tant que es refredarà l'amor de la majoria. Caldrà fugir. Hi haurà gran tribulació, com no hi ha hagut mai, ni hi haurà. On hi hagi carronya, s'hi aplegaran els voltors. Si Déu no decidís escurçar aquells dies, ningú no se salvaria. Els dies de tribulació s'escurçaran per amor als elegits. El sol s'enfosquirà, la lluna no farà claror, les estrelles cauran. Aquestes senyals són com les fulles de la figuera anunciant que ja s'apropa l'estiu. Com amb Noé, Crist tornarà quan la gent no s'ho espera. Un serà agafat i l'altre serà deixat. Tota nació rebrà testimoniatge de l'Evangeli i llavors vindrà la fi. Aleshores apareixeran al cel el senyal del Fill de l'Home venint sobre els núvols amb gran poder i majestat. Àngels reuniran els elegits d'un extrem del cel a l'altre extrem. El cel i la terra passaran, però la meva paraula no passarà. Però qui es mantindrà ferm fins a la fi se salvarà. Vetlleu, doncs, perquè no sabeu quan vindrà el Senyor. I aleshores, davant d'aquestes notícies, davant d'aquesta llum que ens dona Jesús, Jesús és la llum que ens il·lumina el camí i ens diu: aquest camí, a la recta final de la història de l'Església, té aquests entrebancs, té aquests patiments. La persona de l'Esperit Sant no es diu Consolador, el Déu de consola, el Déu que ens consola, perquè sí, és perquè necessitem consol. Tota la història de l'Església, però molt especialment al final del trajecte de l'Església, necessitarem el consol de l'Esperit Sant, necessitarem la visió de Mateu 24, de les epístoles de Tessalonicencs, dels capítols de l'Apocalipsi, dels capítols de molts profetes que ens estan avisant que la victòria i el goig del Senyor tindrà uns esdeveniments dolents que ens faran patir i fins i tot ens faran morir. Com hem de caminar? Doncs no hem de caminar d'esquenes a la segona vinguda. No caminis donant l'esquena al punt d'arribada, perquè si no estaràs caminant d'esquenes. I si camines d'esquenes pots ensopegar, pots caure, pots prendre mal, et pots perdre. Ja ens perdem per la muntanya perquè no mirem els senyals. Imagineu-vos si caminem marxa enrere. L'únic que conec caminant marxa enrere és el Michael Jackson fent el passo lunar i està molt bé per un espectacle. Però la vida cristiana l'hem d'entendre mirant cap a la segona vinguda, alimentant la imatge, encara que estigui plena de símbols i de coses que no acabem d'entendre, però que sí que podem saber quin és el sentit global d'esperança. Jesús torna majestuós. L'anyell torna com a lleó, poderós, però abans toca patir. No importa tant el quan de la profecia. Déu no vol que sapiguem el dia que Jesús tornarà. Només el Pare ho sap, diu. El que li importa és el com de la segona vinguda. Que la segona vinguda t'enxampi batllant
atent a aquestes coses. T'agafi vetllant enmig potser d'un patiment molt gran per persecució, perquè la societat et contagia d'irritació, d'indignació i fins i tot d'odi, i no pots permetre que Satanàs et guanyi la partida. No importa tant el quan, importa el com. Perquè si no m'enforteixo amb la segona vinguda, no podré mantenir un bon equilibri a la meva vida cristiana. No em prepararé pels avisos que Jesús m'explica a Mateu 24 i altres textos. M'acomodaré a una vida cristiana present com a fi. Ja estic salvat, ja estic acomodat. I no em prepararé pels patiments d'una vida de servei al Senyor. Si no em preparo amb la segona vinguda, no visc la vida com una guerra espiritual, sinó com un cel anticipat. I això és fer trampa. Si no miro les coses de dalt, on és Crist, i m'alimento d'aquesta esperança de Jesús a la dreta del Pare, estaré tenint una visió de Jesús que no és la real. Si visc un cristianisme fals de clausura, protegint-me del món, no estaré obeint la gran comissió d'anar al món i predicar l'Evangeli i fer deixebles, malgrat que això suposi persecució contra mi, patiment, mort. Si predico un Evangeli light, on el pecat i el judici final perden importància, estaré predicant mentida i no veritat a les persones que m'envolten i no coneixen Jesús. No seré cristocèntric, no em centraré amb el Crist complet, amb el Crist actual, amb el Crist poderós, amb el Crist de la segona vinguda. Creuré en un Crist coix, que té una primera vinguda molt important i la segona que ja vindrà, però millor que no mirem cap allà, que té coses una mica estranyes. Jesús no és un Jesús coix. Tant la primera vinguda com la segona vinguda formen part de la seva importància. I si camino d'esquenes mirant la primera vinguda i no la segona, viviré la meva fe amb poca traça, amb poca força, amb una mena d'imitació falsa del que realment és la lluita espiritual. Per això cal caminar mirant endavant i preparar-se per a aquestes veritats futures. L'esperança no és només una esperança que l'Esperit Sant ens dona per afrontar problemes merament humans, de malalties, de problemes, de depressions. L'esperança de la segona vinguda és un recurs de l'Esperit Sant per enfortir-nos enmig d'unes guerres que no són humanes, que són espirituals, de potentats, de forces espirituals i angelicals que estan en guerra i que nosaltres ens agafen enmig d'aquestes batalles. Per això necessites i necessito enfortir-me amb l'esperança de la segona vinguda. Estem a la vella Europa i als seus voltants on serà l'escenari de l'anticrist, on Satanàs és el príncep d'aquest món i és qui governa les nacions. I s'instaurarà la injustícia, i s'instaurarà el patiment, i s'instaurarà la por i la mort. I alguns actors d'aquest final de la història de la humanitat s'estan esmentant a la paraula de Déu. I cal identificar-los, i cal preparar-nos amb esperança, malgrat el patiment, sense perdre l'amor, l'estima, la visió de portar el missatge de l'Evangeli. I alguns d'aquests sectors n'hi ha molts, perquè hi ha molts camins dolents i només hi ha un camí de bo, que és Jesús. Però hi ha tres que constantment els experts i erudits, els predicadors, els pastors, els que estan treballant aquest tema, ens estan avisant constantment, i la teva Bíblia també t'està avisant. Un és l'islamisme. Aquest islamisme que es disfressa de pacifisme
que converteix un atemptat a Barcelona en una campanya a favor d'un pretès islamisme pacífic, on la biografia del seu protagonista és violenta i on els seus ensenyaments són la jihad. I molts capítols de l'Antic Testament i diverses profecies del Nou, molts erudits les interpreten com que tenen a veure amb l'islam. El catolicisme també és un fals messies que suplanta la persona de Jesucrist des del Vaticà, des de la Verge Maria, des de moltes doctrines que estan suplantant la persona de Jesucrist. El secularisme, el messies humanista, el messies de l'autosuficiència falsa que no superarà la mort. Totes aquestes coses, hi ha moltes implicacions, hi ha molts detalls que no puc ara ni tan sols esmentar-les, però és important que les tinguem en compte i que quan ens facin mal no ens agafin de sorpresa, perquè hem d'estar enfortits per l'esperança de la segona vinguda. Vull acabar amb aquesta pantalla d'alguns versets que d'alguna manera demostren que hem de tenir en compte les dues cares de la moneda. A Mateu 16:24 llegim: si algú vol venir darrere meu, que es negui a si mateix, que prengui la seva creu i em segueixi. Filipens 1:22, per mi viure és Crist, gràcies a la primera vinguda, i morir és un guany. Morir és un guany. Ser decapitat a un país àrab perquè ets cristià és un guany. Primera de Corintis 11:26. Cada vegada que prenem el pa i que prenem de la copa, estem anunciant la mort de Crist a la primera vinguda, però l'estem anunciant mirant cap a la segona vinguda fins que ell torni. Primera i segona vinguda juntes, sense menyspreuar la segona vinguda, sense dedicar-li menys temps, sense dedicar-li menys atenció. Hebreus 10, del 23 al 25, alguns versets que el diumenge passat reflexionàvem. Mantingueu ferms sense fluctuar la professió de la vostra esperança. I sempre que surt la paraula esperança en el Nou Testament es refereix a la segona vinguda de Crist. I encara més, no deixeu de reunir-vos, com alguns tenen per costum, diu el verset 25, però acaba dient, però encara més quan veieu que aquell dia s'apropa. Primera de Corintis 13:13, aquest capítol tan meravellós de l'amor que aquests dies de vegades perdem per contagi d'una societat violenta, injusta. Aquest capítol 13 de Primera de Corintis de l'amor acaba dient: ara subsisteixen aquestes tres coses: la fe, l'esperança i l'amor. Però la més gran és l'amor. El cristianisme veritable és una moneda amb dues cares ineludibles. La primera vinguda com a punt de partida, però la segona vinguda com a punt d'arribada. Per tant, en aquest matí crec que el Senyor ens dona un missatge de que hem d'enfortir-nos amb la nostra esperança, malgrat els problemes que ens vindran i dels quals el Senyor ja ens està avisant. Anem a orar. Gràcies, Senyor, perquè Tu vas donar la Teva vida per cada un de nosaltres. Gràcies, Senyor, perquè hem pogut cantar-te i lloar-te aquest matí, celebrar-te amb el pa i el vi i fer-ho fins que Tu tornis, Senyor. I volem demanar-te, Senyor, que ens ajudis a prestar l'atenció que Tu vols que li donem a la Teva segona vinguda, Senyor. I que això ens ompli d'esperança, veure, Senyor, que Tu tens controlat el futur, malgrat sembli descontrolat. Que Tu tens un projecte de justícia, d'estima i de vida, malgrat que el que ens envolta sembla tot injust, sembla tot mentida, sembla tot destructiu, Senyor.
Ajuda'ns, Senyor, a no contagiar-nos del desànim ni del desamor. Ajuda'ns, Senyor, a enfortir-nos en Tu per poder acomplir la missió que tenim, Senyor, de la gran comissió, de no quedar-nos a casa per por, de no quedar-nos aturats perquè ens sembla que no ens estàs protegint, sabent que la Teva promesa, Senyor, de vida eterna és totalment inamovible. Senyor, ajuda'ns a mantenir la fe, l'esperança i l'amor, Senyor, a les nostres vides. I especialment, Senyor, et volem demanar en aquest matí com a església i també com a individus, volem demanar-te que tu especialment preservis i enforteixis l'amor a les nostres vides, mitjançant la fe i mitjançant l'esperança. Gràcies, Senyor. Amén.